El grau d'infermeria de la Universitat Autònoma de Barcelona disposarà de 75 places. Així ho ha anunciat avui el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, durant la seva visita a Sabadell. Ja està en marxa la primera escola de controladors aeris de Catalunya ubicada a l'aeroport de Sabadell. Aquest matí, l'alcaldessa Marta Ferrés ha visitat les seves instal·lacions. Els partits independentistes de la ciutat s'uneixen per demanar que es faci servir el català a les institucions i a l'àmbit públic. Esquerra, Junts i la Crida presentaran una moció conjunta al pròxim ple. I en esports, el Sabadell buscarà la tercera victòria de l'any a la línia de la Concepción en la seva visita contra el Linense. El partit es disputarà diumenge a les 12 del migdia. Benvinguts a l'informatiu. 75 places pel curs 2022-2023. Aquest és el nombre de places que tindrà l'escola d'infermeria vinculada a la Universitat Autònoma de Barcelona, que a partir del curs vinent s'instal·larà a l'antiga fàbrica de l'art tèxtil. Tot plegat ho ha anunciat avui el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, en una visita institucional al consistori sabadellenc. El curs d'infermeria a l'antiga fàbrica art tèxtil cada cop és més una realitat. Avui ha sigut el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, qui en una visita institucional a l'Ajuntament de Sabadell ha anunciat que aquest curs comptarà amb 75 places. Sobre la possibilitat que aquestes persones es quedin després a treballar a l'Hospital Taulí, Argimon ha remarcat que no se les pot obligar, però sí incentivar. Si tu has estudiat en un lloc i has estat bé, fins i tot moltes vegades t'has pogut desplaçar a viure, no? A prop. Clar, tot això facilita el fet de que tu retinguis aquestes persones que han estudiat aquí. Argimon ha visitat avui l'Ajuntament de Sabadell en el que ha sigut la seva primera visita institucional, una data que ha coincidit amb el primer dia de caiguda de les restriccions. El conseller de Salut ha confirmat que ja s'ha superat el pic de la sisena onada. Nosaltres en aquests moments tenim unes xifres molt elevades, certament, però també perquè fem moltíssimes proves. És a dir, jo crec que hi ha gent que ja ha llançat la tovallola, gent, ara tampoc no ho comentarem, però nosaltres fem 10.000 proves per cada 100.000 habitants i, per tant, si busques, trobes. Però sí, estem ja començant a baixar, a poc, però començant a baixar. El conseller també ha aprofitat la seva visita a la ciutat per reunir-se amb professionals del Taulí. I aquest matí l'alcaldessa de la ciutat, Marta Ferrés, també ha visitat les instal·lacions de Skyway, la primera escola de controladors aeris de tota Catalunya, que es troba ubicada a l'aeroport de Sabadell. Visita oficial del govern de la ciutat a la primera escola de controladors aeris del país que s'ha instal·lat a l'aeroport de Sabadell. Skyway oferirà una formació única a Catalunya a un dels edificis de l'aeròdrom que ja forma actualment un miler d'estudiants. L'alcaldessa Marta Ferrés ha posat de relleu el potencial acadèmic de la instal·lació aeroportuària. Porque saben ustedes que siempre hemos defendido desde el Ayuntamiento de la Ciudad, desde el Gobierno, que nosotros tenemos una clara vocación de entender y de defender este aeropuerto como un gran potencial de territorio, ¿no? Y para nosotros el aeropuerto es una oportunidad increíble que tenemos como ciudad, pero también una importante, un enclave, pues evidentemente muy importante enclave, me atrevería a decir obviamente de comarca, pero también de país, ¿no? Y para nosotros entender que aquí pasan cosas que tenemos que hacer que sigan pasando, pues como les decía, es muy importante, ¿no? Skyway compta amb aules preparades per la formació dels controladors aeris i, de fet, l'alcaldessa ha tingut l'oportunitat de provar el simulador d'última generació que l'escola té instal·lat per als alumnes, que també compten amb el suport de controladors aeris en actiu de la Torre Sabadell. Yo creo que uno de los puntales importantes que tenemos en nuestra escuela y que nos hace esta apuesta tan fuerte es poder contar con, además como cosa diferencial entre todo lo que son las escuelas de formación, poder contar con controladores aéreos en activo en este momento y principalmente también controladores aéreos de la Torre de Sabadell, ¿no? Tenemos los instructores de la Torre de Sabadell participan muy activamente en lo que es la escuela y van a formar estupendamente ya desde los inicios a la gente y va a ser una formación muy muy completa y va a ser muy diferencial con el resto de las escuelas que hay en el mercado. En total, l'escola oferta 12 places per habilitació. Tot i que ara com ara només està disponible l'habilitació d'aeròdrom, la previsió és que cap a l'estiu s'afegeixin les d'aproximació i ruta amb 24 places més. En plana política, la Crida per Sabadell, Esquerra Republicana i Junts presentarà una moció al pròxim ple per instar a l'Ajuntament a utilitzar el català. Aquesta moció l'han treballat amb 5 entitats més de tota la ciutat.
El català està en hores baixes a l'Ajuntament de Sabadell, segons Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, l'Associació de la Llengua, l'ANC i el Consell de la República. Aquestes entitats han treballat conjuntament amb Esquerra Republicana de Sabadell, la Crida per Sabadell i amb Junts per Sabadell per presentar una moció al ple de la setmana que ve on insten el consistori a una correcta aplicació del reglament d'ús de la llengua catalana aprovat l'any 2000, on s'hi expressa textualment que qualsevol empresa que exerceixi una funció pública a la ciutat haurà d'emprar preferiblement el català. El compromís de l'Ajuntament de Sabadell en la correcta aplicació del reglament per a l'ús de la llengua catalana. Doncs és això. Només cal mirar aquest reglament, es va aprovar l'any 2000, i per tant és una decisió democràtica i fins que no hi hagi una altra decisió democràtica no es pot revocar. Des de la Crida per Sabadell, la seva portaveu, Nani Valero, ha reivindicat la importància d'aplicar el reglament ja establert. Aquest incompliment doncs, jugar en contra de la promoció de l'ús de la llengua catalana i sobretot que com a administració i els com som representants de l'administració i els representants polítics de la ciutadania tenim el deure i el compromís de donar exemple amb tot allò que fem. Per tant, és el que reclamem també a tots i a totes les representants polítics que tenim al nostre consistori. Com dèiem, aquesta moció es presentarà al ple de la setmana vinent i necessita el màxim de suports per prosperar. Doncs bé, per part de Junts per Sabadell, Cesc Baró, regidor del grup, ha afirmat que estan oberts a parlar amb tots els partits polítics per tal de buscar suports. Amb un to de poder sumar, amb un to de poder que puguin ser presents en aquest consens. Aquí ja hi ha un consens important i que està obert a que creiem que pot sumar doncs, els altres grups municipals, perquè al final estem demanant una cosa que és de justícia, com ja s'ha explicat, i que per tant nosaltres aquí som conciliadors, no volem fer una guerra per la llengua, en tot cas són altres grups els que plantegen altres qüestions que no són conflictes lingüístics, no són per part nostra perquè no hi és aquest conflicte lingüístic. Per la seva banda, des d'Esquerra Republicana ja han avançat. Què pot passar si la moció no prospera? Aquest govern complet, no només reglament, també va incomplir ordenança, recordo alguna ordenança. Es pot denunciar en l'Ajuntament? I tant que denunciarem, això sempre ho fem. Però crec que, sobretot, aquí també tindrem que coordinar els partits i entitats que cal treballar amb la gent, perquè sigui conscient que això està passant. Jo crec que, sobretot, hem d'apel·lar a la praxis. És un tema de compromís real, no de paraules, sinó de fets, de corregir aquestes anomalies que s'han detectat i que tornem a la situació de consens en l'ús de la llengua que tenim en la nostra ciutat aprovada en aquest reglament. Aquesta moció també compta amb altres punts, com l'ús preferent de la llengua pròpia en tots els àmbits de comunicació de l'Ajuntament, així com també per les empreses concessionàries, com podrien ser els monitors de menjador. I ahir Sabadell va recordar un any més les víctimes de l'Holocaust. De la plaça Montserrat Roig es va omplir de gom a gom de familiars, entitats i institucions que van voler recordar els 63 sabadellencs deportats als camps de concentració nazis. Com cada 27 de gener, Sabadell s'ha sumat a la commemoració del Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Aquest dijous al vespre s'ha recordat els 63 sabadellencs que van ser deportats als camps de concentració nazis i també a totes les víctimes d'aquell horror. Per la seva banda, el president de l'Amical de Mauthausen, Joan Manel Calvo, ha alertat de l'auge de l'extrema dreta i també ha reivindicat la importància d'un dia com aquest per mantenir viva la memòria històrica. Fa anys d'aquest fenomen històric, però la lliçó de la història serveix perquè el coneixement del que va succeir, el puguem tenir present en tot moment com una crida a l'atenció. Per la seva banda, l'alcaldessa de Sabadell també ha remarcat la importància d'actes com el d'aquest dijous. Que ens fa vèncer aquests elements doncs, de reflexió, de tolerància, de comprensió i de convivència. Això és el que volem, que òbviament sigui el que perduri. Aquests valors d'amor i d'amistat, que el que cal, doncs, òbviament, és continuar-los mantenint ben vius. En finalitzar els parlaments es van encendre 6 espelmes per recordar els col·lectius més castigats pel nazisme, els jueus, el col·lectiu LGTBI, el poble gitano, els opositors polítics, la infància o les persones amb diversitat funcional.
I obrim ara plana esportiva. Després de la victòria del dimecres davant el Club Deportivo Alcoyano a la Nova Creu Alta, el Centre d'Esport Sabadell ja prepara el pròxim compromís de Lliga a Primera Federació. Serà aquest diumenge a les 12 del migdia, quan el conjunt de Pedro Munitis visitarà la Real Balompédica Linense. Aquest divendres, el tècnic arlequinat ha valorat positivament la bona dinàmica de l'equip en la roda de premsa prèvia al duel. Dentro de la situación que nos toca vivir, pues con mucha más tranquilidad, la verdad, pero sabiendo qué es, sin perder, como digo siempre, la objetividad de qué es lo que nos está trayendo hasta aquí. En el momento que nos alejemos de lo que estamos haciendo, nos alejaremos de conseguir los resultados que estamos sacando, o sea que no creo en las casualidades. El Sabadell arribarà a la línia de la Concepción en bones sensacions. En tot el 2022, els arlequinats encara no saben el que és perdre, sumant un empat i dues victòries, i només dos punts els separen ara de les posicions de la permanència, amb dos partits menys que la resta dels equips. Tot i això, el tècnic arlequinat no vol desviar-se de l'objectiu i s'oblida de moment de la classificació. Vosotros sois los que me mantenéis informados de a la distancia que estamos, porque sigo las mismas de que no miramos la clasificación, volvemos a lo mismo, nuestra forma de enfocar es en qué hacemos bien, qué no hacemos bien, en qué tenemos que hacer para intentar ganar el siguiente partido y no nos podemos salir de ahí. Y miramos en lo inmediato, en el partido de la línea, no sabemos que tenemos un partido el miércoles que está muy cerquita y que tenemos que manejar, pero centrados únicamente en eso. Y mirar más allá nos entraría un empacho que nos alejaría de hacer las cosas bien y creo que no nos iba a beneficiar en nada, o sea que ni lo valoramos. Josep Alavedra és historiador sabadellenc i coordinador del projecte Immaterial Vallès. És un projecte que és una eina imprescindible per tal de copsar i documentar la memòria del Vallès. L'exemple més recent de la feina i de la tasca que fan és el documental, aquesta peça audiovisual que s'anomena Floita Vella i que es va estrenar a finals de l'any passat i que narra la història del conreu de la mongeta del Ganxet. Avui coneixem en general també quina és la tasca, com va néixer aquest projecte, i ho fem precisament de la mà del Josep Alavedra. Benvingut, senyor Alavedra, i gràcies per acompanyar-nos avui. Hola, què tal, com estem? Com neix el projecte Immaterial Vallès? Doncs mira, el projecte neix ara ja farà 4 anys, o sigui, vam començar plantejant-ho el 2017, i el 2018 és quan va agafar forma, i el vam presentar doncs, precisament aquí a Sabadell, a la Casa Duran, i això, fa 4 anys que el vam endegar. O sigui, vam començar a partir de la Fundació Bosch i Cardellach, que d'alguna manera és la que coordina, i llavors amb la col·laboració del Centre d'Estudis de Granollers i també dels altres centres d'estudi del Vallès, també amb el suport de la Diputació de Barcelona, els consells comarcals de l'Oriental i de l'Occidental, també la Direcció General de Cultura Popular i llavors i l'Institut Ramon Muntaner. I el projecte doncs, va començar de gas, va constituir doncs, el 2018, o sigui que ja fa, doncs, ara farà 4 anys que estem ja en marxa. Sí, no? Ens endinsem en aquest quart any del projecte, tu dius que arrenquem el 2022. Exacte. Tot i dir que hem tingut, bueno, ja portem aquests 2 anys, com tots, que estem amb aquest maleït bitxo, per dir-ho d'alguna manera, amb aquesta pandèmia, doncs que d'alguna manera, tot i així, hem estat treballant fortament, però d'alguna manera això han lentit les coses, no? O sigui, que són 2 anys que també és una miqueta com passen totes les activitats, que són 2 anys que estan una miqueta allò... Una mica de parèntesis. Ah, exacte, estan com el purgatori. Sí, però l'Immaterial Vallès ha sigut un degoteig, perquè no s'ha aturat, és a dir, ho ha pogut fer amb major o menor intensitat, però la feina i la tasca s'ha seguit fent. Parlàvem, Josep, que l'àmbit és del Vallès en general, no el Vallès Occidental, sinó són els vallesos, oi? És la història de tots els dos vallesos. Ah, exacte, és els vallesos. Els vallesos, és a dir, nosaltres agafem el que és la regió històrica i natural del Vallès, com sempre s'havia entès, ja des de l'època medieval, inclús l'època moderna, o sigui que aniria des de la Tordera, des del riu, fins al Llobregat, des de la serralada litoral fins a la prelitoral. O sigui, seria tota aquesta vall que comprendria doncs, aquesta terra tan fantàstica que és el Vallès i que ara administrativament doncs, està dividit doncs, en això, en Vallès Oriental i Vallès Occidental. O sigui, per entendre'ns, agafem l'Oriental i Occidental. Estem parlant d'1.300.000 persones. Que es diu ràpid, però exacte, no ho és tant. Que és una quantitat, vull dir, és una de les comarques més poblades i d'una extensió aproximadament de 1.400.000 quilòmetres quadrats. Això són dates de l'IDESCAT del 2019-2020.
I per tant estem agafem tota aquesta zona, vull dir que són 62 municipis, I és clar, vull dir, aquí doncs ens trobem amb un patrimoni immaterial doncs riquíssim, no? Perquè és clar, hi ha molts tarannàs, moltes maneres de fer, etc, no? I com es pot arribar, com es pot abastir tot aquest territori? Com ho feu? Bueno, nosaltres el que tenim és que tenim doncs una antropòloga en aquest cas, i llavors també el desplegament pel territori doncs el fem a través dels centres d'estudis del Vallès bàsicament, Vull dir, com és conegut, la Fundació Bosch i Cardellac doncs és un centre d'estudis, però sortosament, no a tots els municipis, però gairebé a tots, sinó doncs amb informants, doncs tenim un centre d'estudis, no? A Terrassa tenim, a Sant Cugat, Santa Perpètua de Mogoda, Granollers, Sant Celoni, i a partir d'aquests centres d'estudis doncs ens anem desplegant i tenim els informants, i llavors nosaltres doncs fem això, anem sobre el territori i anem doncs investigant, i llavors ens fem doncs el projecte aquest, que bàsicament és un projecte que es concretitza doncs amb el que nosaltres en diem fitxa vídeo, és a dir, una fitxa que descriu l'activitat o l'element acompanyat d'un vídeo que d'alguna manera documenta doncs el que l'antropòloga i els investigadors doncs fem a nivell de conèixer doncs l'element, l'activitat, etc, que inventariem, no? Clar, Josep, just volia conèixer exactament el tipus de contingut. Parlaves d'una fitxa vídeo, de quina temàtica és aquest contingut? Crec que és molt diversa, oi? Pot ser molt variat. Exacte, quan parlem de patrimoni immaterial, que és un concepte a vegades una miqueta discutit a nivell acadèmic, estem parlant de totes aquelles elements, totes aquelles maneres de fer, tots aquells tarannàs, totes aquelles tradicions, totes aquelles eines, totes aquelles tècniques que d'alguna manera ens donen contingut i formen part de la nostra manera de ser, que ens defineixen. Però serien tots aquests aspectes que no es poden tocar, que són intangibles. Per exemple, una dansa, un ball, el ball de gitanes. Clar, això és una activitat que dona un caràcter, una manera de ser, la gent, les persones doncs, ballen, se sociabilitzen, però esclar, tu no ho pots tocar, el que et queda, això és intangible, no? Llavors també passa, doncs, per exemple, amb oficis, per exemple, l'ofici doncs, de baster, no? Que fa tots els elements del cavall, el cuiro, etc. No? Doncs esclar, no és tant la tècnica, sinó que és el que això implica. No? La tradició que això comporta. Exacte, no? La tradició. I llavors, doncs, aquí, diguéssim, seguim una miqueta el que ens ha marcat la Direcció General de Cultura Popular de la Generalitat, i l'UNESCO, que divideix doncs, això el patrimoni immaterial doncs, en 7 categories, no? Que serien doncs, les tècniques, els usos lingüístics, les maneres de menjar, les maneres de comunicar, etc. No? I llavors, a partir d'aquí, doncs, anem desplegant sobre el territori doncs, per anar agafant tots aquests elements. Vull dir que són una quantitat d'elements. Nosaltres, amb una primera estesa que vam fer, amb un primer desplegament a l'any 2018, i vam trobar que estàvem per sobre dels 700 possibles elements a inventariar. Clar, aquí estem parlant, doncs, per exemple, de la passada de Sant Antoni, del Ball de Gitanes... Sí, aquest any, malauradament, la passada de Sant Antoni no s'ha pogut fer. La terna, com es feia convencionalment. Ah, exacte. Llavors, per exemple, un dels primers elements que també ja vam investigar i que ja tenim també inventariat, doncs és el joc del quinto. Que és una de les coses molt, molt característiques del Vallès i sobretot de Sabadell i Terrassa. Terrassa també, però evidentment de Sant Cugat i d'altres llocs. No? Però el quinto, que és aquest joc, esclar, nosaltres agafem, esclar, expliquem el que és el quinto, però esclar, el quinto pensem que és patrimoni immaterial i que dona una entitat i una manera de ser molt propi, molt característic al Vallès, en aquest cas doncs, a Sabadell, Terrassa i els llocs que s'hi juga, perquè és un joc doncs, que té una manera de cantar els números especial, d'alguna manera sociabilitza pares, fills, totes les edats, i és una característica, és un punt de trobada doncs, que es fa doncs, sobretot doncs, a l'època de Nadal, però també s'hi juga a casa, es fa doncs, el quinto. Doncs, en aquest sentit recollim, doncs, investiguem el quinto, fem un vídeo explicatiu d'això i fem la fitxa. No? Sí, el quinto seria un dels elements aquests immaterials. No? És un exemple, no? De tota seria un dels exemples. El tipus de contingut que podeu trobar, si accediu, Josep, a la vostra pàgina web, quins canals són els de difusió d'aquest tot aquest contingut? Sí, nosaltres tot aquest contingut bàsicament el basem a través de la pàgina web, que és el immaterialvallès.cat, tot junt, immaterialvallès.cat. Allà trobarem totes les fitxes i podem accedir, no? Dividit per temàtica. Per temàtica, per aquestes 7 categories, per oficis, per maneres de parlar, per tradicions, etc. Veureu totes les pestanyes i llavors aquí podeu accedir. De moment, val a dir que estem amb 27 fitxes, hem fet 27 elements. D'aquests 27 elements, si hi ha uns
15 que encara s'han de validar, que han de passar, diguéssim, perquè cada fitxa, un cop feta, nosaltres la pengem provisionalment, però llavors, diguéssim, una comissió d'experts acaba de validar, acabem de concretar i acabem de donar per bo aquesta fitxa. No? S'ha com de fer un repàs final. Un repàs final, i val a dir que també l'inventari, com saben, com sabeu tots, és una cosa viva. O sigui, es va actualitzant, no? Es va actualitzant. Nosaltres, per exemple, clar, passa que també hem de veure les limitacions, no? Però, per exemple, si el joc del quinto surt un número nou que es canta d'una manera, aquest número l'hem d'incloure. He posat un mal exemple perquè, és clar, els números es canten com llocs hi han. És a dir, cada lloro el canta d'una manera, no? Aquí sobretot és conegut, aquí a la ciutat, Can Capablanca, el Ciervo, l'Urpí, el Club, i molts més, me'n deixo molts, no? Però clar, cada lloc i cada lloro canta de la seva manera, però per entendre'ns, si surt uns números nous, tot això s'hauria d'anar incloent d'alguna manera. Per exemple, amb el ball de gitanes, clar, si surt una manera, surt una altra dansa, surt un altre ball, que això surt, llavors això es va incorporant, s'ha d'actualitzar. Per exemple, amb la festa del Pi de Sant Sebastià, de Matadepera, que es fa la grimpada, l'any passat, inclús en pandèmia, per primer cop hi van participar les noies arrossegant el Pi, no? Vull dir, llavors, esclar, això és una de les coses que s'ha d'anar posant sempre. Que s'ha d'anar posant, s'ha d'actualitzar, no? Vull dir, llavors, en aquest sentit, l'inventari és viu. I llavors, una de les coses que nosaltres, tots aquests possibles elements que inventariem, han d'estar vius, és a dir, han d'existir. O sigui, de coses que ja s'han acabat, ja no les fem, eh? Per exemple, tenim una fitxa i també hem investigat l'ofici de pastor. Sortosament encara ens queden pastors aquí al Vallès i aquí a Sabadell. És a dir, que tot el que inventaríem no són coses que ja no existeixen, sinó que està viu. I una miqueta la finalitat de l'inventari és donar a conèixer el que està viu, inventariar-ho perquè no es perdi, perquè en siguem conscients. No? Aquesta és una miqueta, així és molt resumit, la tasca, no? La tasca. És molt interessant i que és multidisciplinar. Abans de marxar, Josep, molt ràpidament, que se'ns acaba el temps, però sí que és cert que un dels últims treballs que heu fet és aquest documental que copsa el conreu de la mongeta del Ganxet. Em comentaves ara abans de fora de càmeres que es va estrenar fora de Sabadell, però que tindrem data, oi? Aquí a Sabadell d'estrenar el documental, també. Segurament ho farem ara al març o l'abril, aviam quan sigui possible, i aquest documental, que es diu Floita Vella, que el vam fer conjuntament amb el Rafael Ullà, és un documental que el que és una mirada al conreu de la mongeta del Ganxet. Una tradició també del territori. Ah, exacte, un dels elements, que això és una cosa característica del Vallès, tot i que també, que no se'ns enfadin, el Maresme també és conreu. És compartida, no? La tradició, podríem dir. Però és denominació d'origen protegida, la mongeta del Ganxet. Però bé, és un dels conreus característics del Vallès. Llavors, esclar, això tenim una fitxa, però ens va enamorar tant aquest tema que durant 3 anys hem anat seguint. O sigui, hem anat seguint a sis productors de mongeta del Ganxet i llavors hem elaborat, que això ha sigut una feinada immensa, com pots imaginar, sí, m'imagino. Hem elaborat aquest migmetratge que es diu Floita Vella i que és aquesta mirada al conreu de la mongeta del Ganxet a partir dels seus protagonistes, a nivell de Vallès. Llavors surten, tant surten Ramon Casamada de Castellà, com surt també l'Artigues de la Torre d'en Malla, també del Pla de Llerona, que és el lloc així potent i de quantitat que es fa mongeta del Ganxet. I bueno, aquest documental és un... Clar, perquè el projecte no solament és les fitxes, sinó també que d'alguna manera... A nivell audiovisual. Exacte, és a nivell audiovisual, és la publicació també d'articles, etcètera. No? I estem molt contents perquè el vam estrenar al BRAM, Festival de BRAM de Castellà, que és un festival important, ja porta també una quantitat d'anys considerable. I bueno, és que, esclar, veure el documental així en pantalla grossa... Emociona, entenc, no? Clar, una vegada, quan hi arriba... Clar, fa petxoca, no? Això és com una... L'estrena i l'eclusió del projecte. Exacte. I bueno, sembla ser que va agradar bastant, i llavors també continuant una miqueta amb aquesta estrena, per veure que, esclar, estem aquí, partim d'aquí, de la Fundació Bosch i Cardellach, però estem al Vallès, i l'idea, o sigui, és no centralitzar-ho, sinó que sigui una cosa. Llavors, es va estrenar al castellà, però que el tindrem aquí. Exacte. Anirà corrent pel territori. I llavors, després de castellà, vam estar al cinema Alhambra, a la Garriga, que és un cinema centenari. I que, esclar, això d'alguna manera... I val a dir que ara el documental, a partir d'això, ja està obert. Ah, perfecte. El que la gent no hagi pogut veure encara... Exacte, que no us el perdeu. Això heu d'entrar a la pàgina web. Si entreu al web, immaterialvallès.cat, ja veureu
que ja surt allà, doncs, el Floyd Abella, el documental aquest, que és un migmetratge, és un migmetratge, i això, una mirada, doncs, de tot l'esforç, el treball de totes aquestes persones i de tot aquest conreu, que, esclar, a vegades oblidem, però tots aquests elements que estem parlant els tenim aquí a tocar. Clar, estan molt a prop. Clar, perquè ara, bueno, ara no és temps de mongetes. Clar, es comença a sembrar, doncs, a mitjans d'agost, a mitjans de juliol. Abans de Sant Jaume s'ha d'haver plantat. Però, esclar, si a l'estiu anem per aquí al Rodal, veurem mongeta del Ganxet. Només anant aquí a la Salut ja es veu. Anant a Castellà, anant per tot el Vallès, a Sant Manat. Però a vegades, esclar, o el Vall de Gitanes, o el Quinto, a vegades són elements que tenim i no ens en donem compte d'aquest patrimoni tan ric, i els menjars, imagina't. De tot, clar, no? De tot. Per això és tan important la feina que fan doncs el Josep i els seus companys sota la direcció. Des del projecte Immaterial Vallès, avui ens ha acompanyat Josep Alavedra, que és historiador, coordinador d'aquest projecte i un dels impulsors també. I investigador, també, d'alguna manera també treballem amb això. Doncs res, moltes gràcies. Senyor Alavedra, Josep Alavedra, moltes gràcies per acompanyar-nos avui i molta sort en la tasca que realitzen. Gràcies. Que vagi molt bé. Doncs bé, nosaltres ho deixem ja aquí per avui. Tornem dilluns amb totes les notícies i amb tota l'actualitat. També poden seguir connectats al que vagi passant durant el cap de setmana a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de la televisió. Gràcies per acompanyar-nos i que passin un bon cap de setmana.